Centre de Educación de Personas Adultas Son Canals. Es el Centre de Educación de Personas Adultas más antiguo de les Illes. El profesorat té una amplia experiencia en educación de personas adultas. Volem que el nostre alumnat gaudeixi de l'accés a la nostra cultura en igualtat d'oportunitats, incloent la coneixença de la llengua catalana. És per això que és la llengua vehicular del centre en totes les activitats lectives o no. Hi ha una biblioteca a disposició dels nostres alumnes i professors, amb un servei de préstec de llibres. Disposam d'un departament d'orientació. Seràs atès i aconsellat sobre possibles sortides laborals, tècniques d'aprenentatge i altres informacions formatives.